Bon dia, Catalunya. Des d'aquí, t'ho diem tot. Som-hi. Aquesta setmana hem viscut 2 dies amb efemèrides importants, el 23F i el 24 de febrer, ja que s'han complert 4 anys de la guerra d'Ucraïna. I és curiós com el destí pot deixar petits regals, com la desclassificació dels arxius del 23F o crueltats com la guerra a Ucraïna. I tenim preguntes. Com pot ser que amb les manifestacions, la flotilla i totes les ajudes que van haver-hi s'aconseguís aturar el genocidi a Gaza? I no es pot aturar aquest. Com deu estar i viure tota la població civil? Quan s'acabarà? I respecte al 23F, justament el dia que es desclassificaven els arxius, aquest dimecres 25, ha mort Antonio Tejero Molina, un dels colpistes del 23F als 93 anys. I hem pogut saber més secrets aquell dia, que molts de vosaltres encara recordareu, com per exemple el llit que li van fer al propi Tejero, i que a causa d'aquest fet la seva dona el defineix com un tonto i un desgraciado, literalment. I és que a vegades, tot i les aparences de cadascú, no es pot prejutjar la lleugera, però un dels típics tòpics més repetits aquesta setmana es fa realitat. Tot s'acaba sabent, com a mínim per part de Tejero, i esperem que d'aquí ben poc es pugui celebrar la fi del conflicte a Ucraïna. Tal com hem dit ara a la portada, aquesta setmana estem de celebracions. En primer lloc, i el que ens toca més de prop, és el 23F, aquell dia que va paralitzar tot l'estat sencer amb aquella frase de «Al suelo todo el mundo». Justament a Movistar Plus s'havia publicat recentment una docusèrie titulada Anatomía de un instante, on els més joves hem pogut saber una mica més de prop què va significar. I ara aquest dimecres s'han desclassificat els arxius i com qui no vol la cosa, ha mort Antonio Tejero, extinent coronel de la Guàrdia Civil i que va protagonitzar el cop d'estat fallit. I hem pogut saber alguns secrets seus i d'altres, tot i que encara existeix un cert misteri amb la figura del rei. I en segon lloc, s'ha complert 4 anys de la guerra d'Ucraïna amb Rússia i esperem que acabi en breus. A nivell polític, aquest divendres 27, el govern ha aprovat un nou projecte de pressupostos. Sí, un Consell Executiu extraordinari ha tirat endavant uns comptes d'uns 50 milions d'euros, un 10% més que el 2025, tot i tenir alguns desacords amb Esquerra Republicana. A nivell internacional, aquest dimecres 25 per la matinada, Donald Trump ha ridiculitzat els demòcrates en el discurs més llarg sobre l'estat de la Unió. 1 hora i 48 minuts. Mai abans un president dels Estats Units s'havia estat tanta estona a l'entrada del Congrés per pronunciar un discurs sobre l'estat de la Unió. Trump ha aprofitat el discurs d'acusacions per ridiculitzar els demòcrates que ha qualificat de bojos. El president dels Estats Units presumeix de propiciar una edat d'or del país mentre es ridiculitza l'oposició i reitera que l'Iran no tindrà l'arma nuclear. En l'economia, també aquest dimecres 25, el Parlament ha aprovat l'augment de la taxa turística de preus a Barcelona i Catalunya. La taxa turística s'incrementarà ja aquesta Setmana Santa, de manera que a partir de l'1 d'abril els turistes o els que pernoctin en qualsevol allotjament turístic a Catalunya pagaran més per dormir. A Barcelona la taxa turística es doblarà i a la resta de Catalunya de moment s'encarirà i el 2027 també s'haurà doblat. Aquestes mesures es deuen al pacte al qual van arribar el PSC, Esquerra Republicana i els Comuns al gener. La CUP s'ha abstingut i Junts, PP, Vox i Aliança Catalana hi han votat en contra. Aquesta setmana ha estat clau pel català altra vegada. D'una banda, una anàlisi de 3catinfo, que està publicat aquest dilluns 23, assegura que només una de 4 feines requereixen el català. I d'altra banda, també ha estat una setmana on la Plataforma per la Llengua ha denunciat a la DGT per traduir els cartells de carreteres al castellà, amb paraules com Montornès i Alicante, amb l'accent canviat. L'estudi també es desprèn que el títol de català més demanat és el C1. Aquest nivell es pot adquirir a través d'un examen oficial, tot i que el més habitual és aconseguir-lo per una altra via. N'hi ha prou amb haver cursat a Catalunya almenys 3 cursos de primària i tota l'ESO. En esports, aquesta setmana s'ha disputat les tornades dels setzents de final de la Champions i ja coneixem els enfrontaments de vuitens.
El Barça s'enfrontarà al Newcastle, els de Flick han evitat el PSG i la part més complicada del quadre. En el camí a la final de Budapest, si superessin l'eliminatòria, a quarts es trobarien a l'Atlètic de Madrid o al Tottenham, i a les semifinals tot indica que seria contra l'Arsenal. I pel que fa al Madrid, Guardiola tornarà al Bernabéu per 5è any consecutiu, es veuen les cares en una eliminatòria europea. I anem amb els breus. Aquest dimecres 25, Yolanda Díaz ha anunciat a través d'un comunicat que renuncia a ser candidat a Sumar a les pròximes eleccions al Congrés. Tal com vam anunciar la setmana passada, aquest dimarts 24 i dimecres 25 hem tingut vaga de maquinistes dels ferrocarrils de la Generalitat i està desconvocada la vaga prevista de cara a la setmana que ve, coincidint amb el Mobile World Congress. Aquest divendres hem pogut saber que Netflix es retira de la puja per quedar-se amb Warner Bros. Discovery i, per tant, passarà a mans de Paramount. L'augment de preus s'ha mantingut estable aquest mes de febrer, on ha baixat el preu de l'electricitat i ha augmentat el dels carburants. Segons va destapar Catalunya Ràdio aquest dilluns 23, les dades diuen que cada cop més persones viuen soles. Aquest mateix dimarts, la jutgessa de Dana ha demanat al Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana que imputi a Carlos Mazón per la seva gestió. Aquest dimecres hem sabut que el papa Lleó XIV visitarà Catalunya el 9 i 10 de juny i serà quan aprofitarà per beneir la Sagrada Família. També el dimecres el govern espanyol ha anunciat que vol prohibir la venda de begudes energètiques als menors de 16 anys. Segons Catalunya Ràdio, les visites de menors a centres de salut mental augmenten un 28% aquest any i també van anar a l'alça els que són declarats malalts crònics. I segons RAC1, aquest divendres han detectat un cas humà de grip porcina a Lleida. Aquesta setmana ha estat moguda per la cultura catalana. L'Orfeo Català ha tornat de la seva gira després de triomfar a Los Angeles. D'altra banda, Joel Joan ha estrenat la seva obra de teatre, Vània, aquest dimarts 24 i estarà disponible al Teatre Romea fins al diumenge 22 de març. Musicalment parlant, aquest divendres 27 hem tingut 3 novetats, 2 discos i un comiat. La Ludwig Bank ha publicat el disc Pel barri es comenta, amb 13 cançons, i per la seva banda, la cantant mallorquina Maria Jaume ha publicat el seu disc, San Domingo Forever, amb 15 cançons. Tot just el mateix dia que el grup de música Love of Lesbian ha anunciat una aturada, una pausa indefinida després de 25 anys de trajectòria i fent concerts. Santi Balmes ho ha explicat al Món a RAC1. I per acabar amb els esports, en futbol, Pedri i Ferran han passat aquest dilluns per l'Hormiguero, mentre que Pau Covarsí ha fet un anunci d'Uber amb Marc Giró. D'altra banda, han acusat de racisme a Hausen i el Madrid ha demanat disculpes per part del jugador. Justament la mateixa setmana que hem conegut que el jugador Achraf Hakimi anirà a judici per violació, segons Mundo Deportivo. Per cert, aquesta setmana el CTA ha donat la raó al Barça sobre la polèmica acció durant el derbi amb el Girona i, a part, hem sabut que Frenkie de Jong s'ha lesionat i en té per unes 5-6 setmanes i el Barça ha anunciat també novetats amb la llicència UC que li permet obrir el gol nord del Camp Nou. En bàsquet, aquest dimecres el Barça ha perdut contra la Virtus per 85-80 i mentrestant aquest dijous Jabari Parker ha estat cedit al Joventut Badalona fins a final de temporada. I en handbol, aquest dijous el Barça ha guanyat contra el Zagreb per 46-26, d'aquesta manera ha igualat el seu rècord golejador a la Champions. Anem amb la presentació del convidat. Reason why. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. L'epíode especial del d'avui, no perquè sigui el 20è de T'ho diem tot, que també, sinó perquè ens acompanya telemàticament un esportista d'èlit, un jugador de futbol. Ha jugat a les categories inferiors del Barça, on va coincidir amb alguns futbolistes del primer equip actuals, a la Masia. Ha jugat al Birmingham, és a dir, ha anat a l'estranger i ha tornat per jugar a l'Intercity. Actualment està jugant a l'Hèrcules i nosaltres no coneixem de primera mà gaires futbolistes professionals. De fet, aquest és el primer que podem parlar amb ell, però només per la seva predisposició a l'hora de donar-nos aquesta conversa i amb l'amabilitat i facilitat que ens ha posat, podem intuir que, a part de ser un molt bon futbolista, és una gran persona. Oriol Soldevila, com estàs? Com estem? Tot bé aquí, escoltant-vos la introducció. M'ha agradat. La introducció. Clar, hem dit que estàs jugant a l'Intercity, però realment, a l'Hèrcules, però realment ara mateix no estàs jugant perquè estàs en una lesió. Com ho portes? Com estàs?
Bé, bueno, va ser la veritat que bastant xocant. Ja a la jornada 5, jornada 6 més o menys de la temporada se'm va caure un jugador a sobre, vaig tenir mala sort i se'm va emportar el genoll. Ara, bueno, m'he fet els creuats i ja sabeu quin tipus de lesió és dins el futbol, o sigui, és la més llarga. Porto ja 4 mesos i justament avui pel matí justament ha sigut el primer dia que he corregut ja a camp una mica. He estat fent una mica de trote al camp, però bueno, és dur, no et diré que no, sobretot al principi. Clar, clar. És el primer que se't va passar pel cap quan et van dir la notícia. A veure, jo, o sigui, sincerament sempre ho dic perquè he parlat amb gent que ho ha tingut, amics meus, i jo el moment que m'ho faig jo el noto. Jo escolto el soroll i noto que, bueno, em pilla amb el genoll apujat, es veu a la imatge, però noto que es cau a sobre i me'l trenca. I jo el moment de caure, jo ja sé que m'he trencat el genoll, sempre ho dic i sempre ho diré, que no va fer falta esperar-me a anar a l'hospital, a les proves, o sigui, jo el moment em vaig tirar al terra i ja quan em van preguntar els fisios que van sortir ahir al camp, li vaig dir, no, o sigui, m'he trencat el genoll seguríssim. I després ja, o sigui, al moment que em van fer la prova ja mateix al camp, es veia en seguida que allò estava pues, trencat, perquè fan un tipus de prova que es diu, bueno, la prova del cajón, es diu, i res, o sigui, ja m'ho van dir allà al moment i després va ser pues, anar a l'hospital, fer les proves, t'han de mirar el manís, t'han de mirar moltes coses, que jo ho he tingut tot, pràcticament. Però perquè una mica com quan Com va? s'ho va fer. Ai, com el Gavi o com l'Ansu Fati, no? També. Sí. O No? sigui, et diria que la meva potser ha sigut una mica més fotuda. Sí que és veritat que el Gavi ha recaigut ara pel menisc, que ha recaigut per intentar tornar una mica abans, jo crec. Bueno, o sigui, pel que sé, o sigui, el menisc és el més fotut dins la recuperació, més que el que és el creuat, perquè si et fas també el menisc és quan has d'estar un mes i mig sense apoyar, és quan has d'anar ampollat amb les càrregues de treball, és quan has d'anar amb molta més precaució i no voler tornar abans. I jo he tingut menisc, he tingut creuat, però a part també he tingut, bueno, vaig tenir com un esguins de tercer grau al lateral intern, que és com la triada, bàsicament, quasi. Perquè és la primera lesió greu que has patit o ja havies patit altres lesions? No sé si de tanta gravetat imagino que no, però... Sí. No, és la primera. O sigui, he tingut un par d'esguinços, bueno, un par, 4 o 5 esguinços així des de petit, et diria, per entrades, per coses puntuals així de mala sort, però al final són 3 setmanes, 4 com a molt, i aquesta que he tingut sí que, o sigui, et diria que és la més greu. Muscularment no m'acostumo a lesionar i aquesta ha sigut la més greu i, bueno, i encara em queden 4 mesos almenys fins la pretemporada que ve. Sí, Déu-n'hi-do. I el temps de baixa t'han dit més o menys quan serà? O perquè ara diuen que Sí, recomanen un any? sí, o sigui, abans era diferent, o sigui, abans podia tornar, la gent a vegades tornava amb 6-7 mesos. Jo realment, tal i com vaig, podria tornar perfectament en 6-7 mesos, però sí que és veritat que recomanen mínim, ara 9 mesos. De fet, s'està demostrant, al nostre nivell s'està mostrant que si tornes abans dels 9 mesos, el tant per cent de la gent que recau és elevadíssim. I aleshores jo directament tornaré els 9 mesos. O sigui, no intentaré tornar abans, no forçaré per tornar abans, per molt bé que estigui o per molt que ja estigui entrenant amb l'equip, em quedaré amb els 9 mesos mínim. A més que tens l'estiu també per descansar entremig. Queda molt bé. Exacte. Bueno, justament, o sigui, dels timings on m'ho vaig fer, hi ha lo bo i lo dolent, que, a veure, o sigui, lo dolent, evidentment, és jo-jo, o sigui, és que et trenques el genoll i que et perds tota la temporada, però almenys lo bo és que justament em pilla que començo pretemporada, és a dir, podré començar al meu ritme, podré començar sense forçar-me, no em pilla allà al mig de la temporada, que quan tornes allà amb els creuats al mig de la temporada és més difícil agafar el ritme de joc. Sí. I perquè et conegui una mica més la gent, com et definiries com a futbolista? Pues, mira, jugo d'extrem, jugo de mitja punta, o sigui, de 10 o de 7, esquerrà, per la dreta. Um, i mira, et diria que un jugador pues, amb últim passe, amb bastant de gol, és a dir, l'any passat jugant ja de mitja punta, o sigui, sense ser davanter, jugant de mitja punta extrem, vaig ser el més golejador de l'equip i això, o sigui, en general, amb bastant de gol i amb algú de 1 contra 1, no et diria tampoc de ser un skiller, un Lamine Yamal, però sí que amb capacitat, ja sigui per dins o ja sigui per fora, d'anar-me'n dels rivals.
Què consideres més important, aquells factors que tu diries per tenir èxit per un Sí. jugador d'elit? Pues, a veure, jo et diria que per tenir... Aquí tinc el meu gos, aquí, no sé si està escoltant, que s'està tornant boig. Està jugant amb un joguet i s'està tornant boig. Si escolteu sorolls raros, és el meu company de vida i està amb un joguet bueno, tirant-lo en l'aire. Està molt parat. No, a veure, què? Torna a repetir, és que tinc aquí el Ah, Nino no, i sí, un sí, sí. liante. No, els factors més importants que tu consideres per tenir èxit per ser un jugador professional. Buah, doncs jo et diria que, o sigui, per ser jugador professional, et diria que és bàsic el cap. O sigui, jo et diria que el cap és... es diu molt i hi ha molts clichés bueno, d'aquests temes, però realment és veritat. O sigui, realment és veritat perquè cada moment de la teva vida, o sigui, quan tens 18, quan tens 20, quan tens... et vas trobant diferents situacions, saps, com a jugador, ja sigui no jugar, ja sigui anar-te'n fora amb la família, ja sigui que és un exemple, no m'ha passat però li passa a molta gent, que et baixin amb el filial perquè o que sancionin perquè l'has liat i doncs tots aquests moments, saps? La diferència dels jugadors que arriben i que no arriben, et diria que és el cap. Després hi ha excepcions, hi ha alguns, evidentment, que els hi falla el cap, però que són tan bons que arriben, o sigui, hi ha excepcions. Però generalment et diria, per un jugador normal, estàndard, el 80% dels jugadors et diria el cap i saber passar aquestes adversitats que et vas trobant, perquè tothom les troba, o sigui, no hi ha ningú que no les trobi. Perquè ara el cas més sonat a nivell de futbol és el d'Araujo, que va patir la depressió i va haver d'estar apartat. O sigui, Sí, per sí, què sí. creus o com creus que pot afectar tots els comentaris de les xarxes a un jugador professional que també podeu disposar, entenc, de psicòlegs i Sí, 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 psicòlogues sí. professionals, no? Sí, o sigui, en el cas d'Araujo, per exemple, o sigui, dins de tot, té la sort, entre cometes, de que és jugador del Barça i que pot permetre's aquest peron, però és el que et dic, o sigui, qualsevol jugador semiprofessional, per exemple, o sigui, no pots tenir aquest peron. Si tu tens aquest peron, l'any que ve estàs a una categoria inferior, saps, per no jugar. O sigui, és una que no es respecta o no s'entén en general en el món del futbol, però sí, jo per exemple tinc un coach, jo per exemple, o sigui, quan m'han anat bé les coses, com m'han anat malament, sempre he tingut el mateix coach, parlo amb ell, i jo ho recomano que tothom tingui un. De fet, o sigui, l'Hèrcules, que evidentment doncs ara està a la tercera categoria, la primera ref, però al final la pressió i l'afició que té és d'un equip de primera divisió, o sigui, no de segona. O sigui, l'afició que tenim és com els 5 millors de segona divisió que hi ha allà, ara mateix. O sigui, ens apreten d'una manera impressionant, però bueno, forma part de lo que és el futbol. Jo ho estic vivint ara, encara que estigui a la tercera categoria, ho estàs vivint ara perquè hem de pujar i hem d'estar segona mínim. I evidentment doncs, cadascú li afecta a la seva manera. Jo he de dir personalment que a mi tant me fa, o sigui, jo no ni em dono compte, o sigui, quan hi ha gent, quan no hi ha gent, quan piten, quan no piten, perquè han pitat també a vegades, i no sóc dels jugadors, et diria, que m'afecta en aquestes coses, no, o sigui, em són bastant igual, generalment, però no acostuma a ser lo normal, o sigui, lo normal, evidentment, és que li donis voltes al Twitter, a l'Instagram, als comentaris, tot això és un món i és una passada que, evidentment, a qualsevol persona mínimament normal li pot afectar. Clar. Hi ha hagut algun moment on hagis dit fins aquí, ho deixo? Bueno, o sigui, no he tingut un moment així, però sí que un moment fotut, et diria, un punt així d'inflexió. Quan vaig anar a Birmingham, que me'n vaig anar doncs, després del Barça amb 18 anys allà, perquè al final també em cridava molt el tema de les lligues angleses, evidentment, doncs, fora del que és aprendre anglès i això, però el món allà anglès, el futbol allà és una passada. I doncs les primeres 2 o 3 setmanes van ser dures perquè arribes, ets nou, ets petit, no estàs adaptat, no jugues al principi, i jo me'n recordo ja com a la tercera setmana de no jugar molt, jo saps, de pensar, què faig aquí? Saps? O sigui, què estic fent? Què he fet? Sí que és veritat que després doncs, va anar millor i al final, doncs, si va millor, doncs, és més fàcil contrarrestar tots aquests pensaments, però sí que vaig tenir aquest moment potser al principi de quan vaig arribar a Anglaterra de pensar, no de deixar-ho, però de dir, me'n torno, o sigui, de rescindir contracte i me'n vaig. Però bueno, al final encara va anar bé. Com és l'experiència de viure sol sense els pares i a part estant Sí. a l'estranger? Perquè, hòstia, potser se'ls hi fa més complicat visitar-te.
Pues a mi em va pillar amb el Covid, a més, o sigui, jo estava sense veure els papes potser 4 mesos i era el primer cop que anava a casa, però, però jo t'he de dir que potser en el moment no ets conscient, però després ho miro en perspectiva i o sigui, és una experiència que tothom l'hauria de tenir. O sigui, hauria de ser obligatori, et diria, anar-te'n un any fora a viure. És difícil anar, evidentment, anar-te'n a viure sol, encara és més difícil, però tothom l'ha de tenir. O sigui, jo ara ho veig i aprens moltíssim. O sigui, el fet de, sobretot, el tema d'afrontar les situacions difícils de la teva vida sense tenir els papes al costat, o sigui, et canvia la vida. És el que més et canvia la vida. O sigui, jo tenia un moment complicat, un dia complicat, i arribaves a casa i eres tu. Eres tu i punto. I ho tenies que treure tu. I això, doncs, quan abans ho facis, doncs abans madures, evidentment. Clar. I com hem dit, tu vas passar per les categories inferiors del Barça a la Masia i ara Sí, que estan sortint tants jugadors com el Lamine, el Kovacic i el Marc Bernal, sí. quin creus que és el factor que fa l'èxit de la Masia? Bueno, o sigui, la Masia jo sempre ho dic, o sigui, no perquè hagi estat o perquè sigui del Barça, sinó és la millor, o sigui, és la millor cantera del món, amb diferència, per com es treballa allà, pels valors, pel que t'ensenyen, per com en etapes formatives es preocupen de que aprenguis doncs, el que és important aprendre, a part d'evidentment competir, i, i o sigui, evidentment, o sigui, és el que hem parlat abans, o sigui, aquests tres que has dit, per exemple, són excepcions, saps? No és lo normal, el que estan fent és malacostumar la gent i que sembli que amb 18 anys arribis. Però, però és que els preparen molt bé, és el que et dic. O sigui, allà a la Masia hi ha bueno, des del meu punt de vista, amb el que he vist també amb altres, potser, canteres, hi ha una diferenciació abismal amb com et preparen allà al Barça i les oportunitats que et donen i com et segueixen individualment el teu rendiment i et fan millorar amb les altres canteres. O sigui, per això jo crec que també funciona tan bé. I tu per què vas decidir marxar del Barça? O va Pues, ser acordat o va ser... mira, o sigui, va ser un any complicat, va ser un any que pilla el Covid just, ens acaba la Lliga, si no m'equivoco, al febrer ens acaba la Lliga pel Covid, que guanyem la Lliga, llavors ens queden aquests 4 mesos sense competir, sense fer res. Jo realment només havia competit 3 mesos, perquè els primers 2 mesos no havia estat jugant molt, després vaig jugar-ho tot i just s'acaba la Lliga, el juvenil A. I res, i aleshores durant aquests 3-4 mesos comença el Covid, comença les retallades del Barça, perquè també havia fet pues, alguna que altra traca amb altres coses, saps? O sigui, de contractes i de diners. I a certs jugadors, a 2 o 3 jugadors d'allà, de fet algun ho fa i algun altre no, no vaig ser l'únic, que no, ens ofereixen renovar però fent un any de contracte i anant-nos cedits aquell any. És a dir, per veure com va i si va bé. Llavors, jo tenia aquesta opció d'Anglaterra, que també em cridava molt, i al final, des del meu punt de vista, jo pensava que per una banda els d'Anglaterra sí que apostaven i el Barça al final no apostava. El Barça el que feia és, bueno, tenim allà per si de cas. I si va bé, doncs sí que et fem contracte. Llavors jo vaig decidir-me per anar a Anglaterra. I no m'arrepenteixo pel simple fet de que al final vaig aprendre moltes altres coses també, quan te'n vas fora. Tu vas a la Masia o estaves a casa? No, Mentre... jo estava a casa. O sigui, la pretemporada me'n recordo que vaig dir, va, estic un mes a la Masia, vaig estar un mes a la Masia i ja està. I vaig dir, no, jo em quedaré a casa segur. O sigui, tenien unes normes de vida al final que és el que feia a casa, però bueno, tenies que estar a les 10 allà, les típiques normes, doncs potser en residències, que jo al final estant literalment a 5 minuts de la ciutat esportiva jo no tenia per què fer-les o per què fer-ho i res. O sigui, vaig anar a casa al mes i mig, més o menys. Com es compaginen els estudis amb ser futbolista? Pues complicat, però és complicat. Jo t'he de dir que jo sempre he seguit estudiant. Ja estic fent una carrera, Sí, estic fent ADE, sí, de fet ara acabo la carrera i sempre he estat bastant vinculat amb aquests temes, ja no només d'estudis, sinó pues, de fer coses amb empreses, coses així que amb algun amic que tinc. Però és difícil, no et diré que no. Si jo a la Masia feia segon de batxillerat i entre la Youth League i aquestes coses, al final costava molt tenir un ritme i seguir-ho. Jo vaig fer batxillerat allà, la majoria d'equip va fer, en general. Sí que és veritat que la selectivitat la van fer 4 o 5 puntuals. Jo sí que la vaig fer i després vaig fer universitat, etc etc. Però,
Però bueno, és complicat sobretot pels viatges, perquè evidentment et saltes moltes classes i és molt difícil seguir el ritme i també perquè estàs en un ambient que no és lo normal i t'acabes potser guiant una mica per aquest ambient a vegades. Clar, clar, clar. I després hem de estudiar i, evidentment, jugar a l'estranger, te'n tornes aquí, vas a jugar a l'Intercity. Sí, Quin moment creus que és el teu millor a l'Intercity? sí. A veure, sí, com has dit, me'n vaig, torno aquí, l'Intercity era un club molt nou, econòmicament molt potent, o sigui, et diria el més potent de la categoria, encara que no fos conegut, i jo tenia diverses coses i vaig dir, vaig a l'Intercity, perquè al final seguia sent el mateix escaparate que anar pues, a un Sabadell o que anar perquè era la categoria en la que tenia que estar. I llavors, allà a l'Intercity vaig començar ja amb els veterans, primer cop que estava allà amb veterans, i va costar fer-se el lloc fins que ja, doncs, durant la Copa del Rei vaig començar a jugar bé, que em donava l'oportunitat, i va arribar el partit del Barça, que vam jugar doncs, Intercity i Barça, el Rico Pérez, que ha fet ara el meu estadi, i ja va ser una bomba, vaig marcar 3 gols, al Barça, 3-3, ens va marcar Ansu Fati allà a la pròrroga, van jugar tots, a més, o sigui, estaven jugant tots els bons aquell dia, el Dembélé, l'Araujo, el Koundé, el Jordi Alba, el Busquets, tots. I res, o sigui, quasi els guanyem, jo vaig fer pues, els 3 gols i ja va ser una bomba. Jo ja va ser, pues, allà em va començar a conèixer tota la categoria, tota la gent, em van trucar molts equips, fent ofertes, que alguna que altra, però bueno, el Preci a l'Intercity al final tenia contracte, té diners, té el seu dret també a obligar-me a complir contracte i no me'n vaig anar. O sigui, al final són Hem vist una notícia, situacions. l'Almeria et va contactar, Sí, no? això va ser més... Tots els temes van ser aquest any, perquè l'Intercity va ser sobretot el tema del Barça, després sí que és veritat que ens costava, era un equip que ens costava una mica, que estàvem allà, no en descens, però ja estàvem, i vaig passar doncs, allà 2 anys jugant bé, però bueno, que costava, el Pressing va fer complir contracte, que estava també tot en el seu dret, i llavors justament em va traspassar, va pagar el meu traspàs a l'Hèrcules, d'aquí a Alicante, que són com l'equip rival de l'Intercity, va pagar el meu traspàs i l'Hèrcules al final feia una bona aposta per mi perquè ha de pujar a segona, de fet ha de pujar a primera, aquesta pressió la tenim i està allà, és un equip mínim de dalt de segona i el primer any a l'Hèrcules doncs ja va ser com que quan vaig explotar, finalment et diria, que o sigui, vaig marcar molts gols, va sonar molt el meu nom, etc. I fins aquest estiu. Aquest estiu, doncs, el mateix, semblant a el que t'he dit del Barça, pues, el mateix aquí a l'Hèrcules, i al final, pues, no, o sigui, al final també en el futbol es mouen diners on es mouen diners, però a les categories inferiors a vegades és difícil i si el Preci pues, vol molt i no s'arriben a acords, pues, és el que toca, és el dolent i bo del futbol. Jo aquí estic molt feliç, també et dic, jo aquí estic molt feliç, jo només si se'm donava l'oportunitat i s'arribava a un acord amb tothom, jo pues, encantat, però també estic molt feliç aquí, tinc molta gent aquí, bueno, l'equip m'aprecia molt, la gent m'estima molt, i bueno, l'objectiu, evidentment, és pujar a segona, seria el meu somni, dintre ara mateix el món futbolístic, et diria. I com vas gestionar aquest boom que et va venir després del partit del Barça? Pues, a veure, molt naturalment, o sigui, va ser un bon boom a nivell de tot, de seguidors, de trucades, de tot. Però bueno, al final mai he sigut una persona que no tingui els peus a terra, o sigui, no, o sigui, a part de la família que tinc, els amics que tinc, que si algun dia ja em desvio i ja m'ho fan saber al moment, no acostuma a ser així, o sigui, no m'acostuma, o sigui, sé qui sóc, sé on jugo, o sigui, al final, per molt que faci això, segueixes jugant a l'Intercity, segueixes jugant al primer ref i no ets ningú, o sigui, llavors, res, tampoc és que no em va costar gestionar-ho molt, la veritat. Què és el que més et va sorprendre d'aquell partit contra el Barça? A nivell de jugadors, potser els vas veure, jo què sé, Koundé, Alba, Busquets, Arau, els vas veure com molt per sobre o més per intensitat? Sí, no, o sigui, realment o sigui, és un nivell molt superior, o sigui, no et mentiré jo, o sigui, ja no et dic, per exemple, Depay, per exemple, els, els detalls que tenia tècnics, els controls, Jordi Alba Busquets, evidentment, Dembélé, anaven flotant, o sigui, era un altre ritme de joc,
eren molt bons, la visió, el ritme, els controls, les conduccions, o sigui, si et pares a fixar-t'hi dins el camp era evidentment un nivell superior. El jugador que més et va suspendre? D'aquell partit, o sigui, sempre dic el mateix i sempre dic Depay, jo me'n recordo Depay als controls, sempre me'n recordo els controls, les fintes i aquestes coses i jo et diria que Depay, des del meu punt de vista, evidentment, ara em paro a veure en perspectiva i seria molt fàcil dir-te Dembélé, també era boníssim i era una passada, era millor no entrar-lo, perquè saps que et feia un traje, però jo et diria Depay. Has mencionat de la salut mental en el futbol, que és un tema que s'està parlant molt recurrentment, però sí que és cert que també hi ha molts equips que posen molt de focus en la nutrició. El Barça, per exemple, ho fa. A l'Intercity o a l'Hèrcules també teniu equips especialment dedicats a la nutrició? Sí, tenim un nutricionista que bueno, ve cada 2 o 3 setmanes i llavors et fa el, bueno, pues el pesaje, no? Et fa una mica els pliegues, es diu, com es fa aquí, i et diu pues, si t'estàs passant, si no, també et fa una dieta, qui ho demani, qui vulgui, i res, o sigui, t'has de cuidar, pues, evidentment, el que toca. Ara que s'està parlant tant de les multes de Flick i això, també en teniu allà? També tenim, però clar, cadascú al seu nivell. O sigui, evidentment, jo sabia que a primera, evidentment, els equips, doncs, cadascú doncs, tenen multes fortes, a segona tindran les seves i doncs, a primera ref també les altres i evidentment, algunes piquen, o sigui, algunes piquen. Arribar tard a la xarxa un partit i aquestes coses, doncs pica, pica. Però que són multes econòmiques o també Sí, no, hi ha un bote, igual que un partit? No, generalment són econòmiques. Hi ha un bote comú, o sigui, tu poses allà i quan se'n va a dinar, ens anem a dinar tot l'equip, es paga amb aquelles multes. Vale. El teu coach mental, has dit, cada quan vas, més o menys? Pues ara estic anant cada mes, perquè no estic competint, no estic tampoc malament, però sí, igualment segueixo anant, encara que estigui bé. Ara potser cada mes, et diria, però generalment anava cada 2 setmanes. Vale, vale, vale. I això que hem parlat del Barça, un cop va ser el partit i vas marcar el hat-trick i tot el boom, Sí. els aficionats et van veure amb uns altres ulls a l'Intercity? O sigui, vas notar Sí, no, sí, que sí, sí, vaig t'identificaven notar-ho. molt més? Això moltíssim, o sigui, es va notar molt i encara em segueixen veient a vegades amb uns altres ulls, o sigui, els aficionats inclús pues, de l'Hèrcules, saps que molts estaven en el camp. O sigui, és una que evidentment es va notar, al final és una pues, que et queda de per vida. Perquè, i et va costar molt l'adaptació? O sigui, has dit que els aficionats tant de l'Intercity com de l'Hèrcules són bastant comuns perquè és una zona pròxima, però et va costar d'alguna manera l'adaptació de a fer un canvi de club que estigui a la mateixa categoria? No em va costar, o sigui, l'Intercity no té molta afició, és un club més petit, l'Hèrcules és un club molt gran i que té moltíssima afició i el que més vaig notar potser va ser pues, el tema de l'afició, el tema del camp, o sigui, el primer partit amistós, no sé si hi havia, crec que era, me'n recordo que era contra l'Alavés era amistós i era el primer partit i hi havia potser 10.000 persones crec que van haver-hi al camp, un amistós hòstia, i en plan, doncs dius, hòstia, bon canvi, vaya canvi, en aquest sentit. Però no em va costar. Mai m'ha costat jugar amb afició, jugar amb el camp amb més gent. O sigui, quan he jugat en aquests camps, generalment ha anat bé. No hi penso. I tu notes la pressió en certs moments del partit? I que sigui, clar, tu ets davanter, Sí. t'encarregues de xutar penals, per exemple, o no? O sigui, Aquest any aquí sí, o sigui, perquè m'he lesionat, però aquí sí. L'any passat no, l'any passat teníem un altre, evidentment, doncs va per o veterania o, bueno, depèn de quins temes a cada equip. Però o sigui, no soc dels que noto la pressió, és el que et dic. O sigui, aquest any inclús et diria que hi va haver un partit que doncs, l'afició estava més molesta i ens pitaven i això, i justament va ser el partit que vaig marcar 2 gols que em vaig lesionar. O sigui, va ser aquest partit. No és una que ho noti, no és una que m'afecti. De la teva categoria, quin és el rival que t'ha sorprès més per nivell? Per nivell et diria el que més em va agradar, almenys, quan va jugar contra nosaltres, el Dense, que juguem aquesta setmana contra ells. Vale. Et diria que ve de segona, et diria que
que aquest et diria que és per mi el millor rival contra, almenys el que va estar millor contra nosaltres, et diria. Tens algun referent futbolista? Com a futbolista o Sí. com a persona? No, com a futbolista. Com a futbolista et diria Messi. O sigui, tota la vida, voler anar a veure al camp, o sigui, sempre Messi. I com a esportista en general? Com a esportista en general, et diria Márquez. Marc Márquez. Sempre, o sigui, soc molt de motos, jo, moltíssim, vinc de família de les motos i sempre et diria Marc Márquez. Perquè dels del Barça, clar, tu ets de quin any? 2001. Jo soc del 2001. De la quinta de l'Eric García, d'Arnau De tots Tenas, aquests. Clar, vaig els que estan coincidir amb ara al Valde. Barça, Sí. Valde, Eric Garcia, Gavi també, vas coincidir amb ell o no? No, Gavi no. Vaig arribar a fer algun entreno amb Fermín. Amb Gavi el coneixia, bueno, el coneixia, sí, de la Masia, quan berenàvem. Valde, Ilagi, Nico González també estaven. Xavi Simons també. Algun entreno i algun partit també ha vingut amb mi, però aquests em quedaven una mica més petits. Lamin ja no el vaig... O sigui, no, a mi em quedava molt més petit. Ansu Fati Però també. Ansu Fati sí, de l'equip, o sigui, aquests els De tots compensava. aquests, quina era l'amistat amb qui més relació tenies? Hombre, a veure, tinc el meu millor amic, un dels meus millors amics, que és com un germà, és l'Arnau Tenas. Jo, és família per mi, o sigui, les famílies es coneixen molt des de petits, jo ara, ell està jugant al Villarreal, i ens veiem quasi cada setmana, et diria. O sigui, baixa ell a veure, m'es queda a dormir, vaig jo a veure, em quedo a dormir, passem els fins de junts, o sigui, depèn de, de qui tingui festa o quan tingui festa, ve un o ve l'altre, però és amb qui estic sempre, i et diria doncs, que és dins del món del futbol. El meu millor amic també tenia molta relació amb el Sergi Altimira, que ara està al Betis, i, i teníem moltíssima relació, i després doncs, amb Valde, Ansu, algun cop encara a vegades m'he parlat, que aquests encara estan por ahí. El company de la Masia que vas veure aquest, segur que arriba al primer equip. Ostres, doncs jo et diria, o sigui, no va arribar justament, però jo et diria Conrad de la Fuente. Jo me'n recordo que era boníssim, era una passada. Arribava la Youth League, arribaven els partits contra el Borussia, contra l'Ajax, aquests partits difícils, i era el millor, era sempre el millor. I o sigui, jo et diria ell, després que hagin arribat de veritat, per exemple, jo me'n recordo Anso, el primer partit que el vaig veure, vaig flipar, vaig dir, ostres, vaya pepino de jugador. Boníssim. I en el teu temps lliure, que quan intentes, entenc, desconnectar no, del futbol una Sí, miqueta, sí. No, tinc moltes coses. O sigui, segurament dels jugadors que potser d'aquí ara endavant coneixereu, soc de les persones o la persona que més coses té durant el dia. O sigui, estic tot el dia fent coses. Per això et vaig dir el tema de quadrar o el tema bueno, o sigui, ara jo entreno i estic amb la recuperació i a vegades per la tarda vaig al fisio o segueixo entrenant, tinc dobles sancions. Però a part d'això, bueno, primer que tinc un gos, que és una obligació perquè el trec 4 cops al dia, me l'emporto una hora almenys, un cop al dia me l'emporto una hora a córrer, sempre, a córrer per allà amb la pilota o el que sigui. I després, segon, tema universitat, o sigui, estic amb el tema de la uni, estic fent ADE, estic estudiant. I tercer, i també molt important, perquè és bàsic també a la meva vida, tinc una empresa amb els meus millors amics, que són dos amics de Barcelona, un està vivint als Estats Units i l'altre ara està vivint a Dubai. Tenim una empresa, una acadèmia internacional i està funcionant, doncs, això, està funcionant per Amèrica, per Sud-amèrica i per Estats Units i per Dubai. I aleshores estem doncs, cada dia diàriament, amb trucades, amb reunions i parlant. Cada dia parlo més amb ells que amb els meus pares. Bastant més, et diria, de fet. I com Sí. va sorgir aquest projecte d'aquesta empresa? Pues ells jugaven allà als Estats Units, eren dos gemelos, els meus millors amics des de petits, i van començar a fer sessions individuals allà, són next de la Masia també, i res, van decidir pues, fer una acadèmia que es basés pues, amb la metodologia de la Masia i, evidentment, la nostra metodologia, el que ensenyem i el que creiem nosaltres que és el millor pels jugadors. I va anar molt bé per als Estats Units, després vam començar-ho a fer a Sud-amèrica, després hem fet alguna a Alemanya i ara ens hem anat a Dubai fa un mes i la veritat que ha sigut tot rapidíssim. O sigui, ens ha quedat inclús una mica gran, però està funcionant. I res, al final pues, has d'estar allà darrere, has d'estar a tope amb aquests temes i és una cosa també que et queda també per un futur. I abans dels partits tens algun ritual? No, mira, et diria que quan venen els meus amics a veure'm, que ve família, amics, tota aquesta gent a veure'm i tinc partit,
jo flipen, perquè em veuen i pensen, però aquest tio què fa? O sigui, dia de partit pots venir a casa i potser ja pot ser el partit del Barça, van venir tots els meus amics, érem 7 amics a casa meva, la meva família va venir el mateix dia i ells van venir un dia abans. Vam anar a sopar el dia abans del partit del Barça. Vaig anar a sopar por ahí, vaig sopar bé, però vaig anar a sopar por ahí amb ells i em veus fer la siesta aquí, potser, una hora abans d'anar cap allà, i estic tan tranquil·lament, o sigui, no em tinc d'anar ni a l'habitació, la faig aquí al sofà, o sigui, la gent, i molta gent, molts amics els hi fa molta gràcia i m'ho diuen, però molt, molt normal, o sigui, no faig res en especial. La festa, no et Sí. preguntaré si t'agrada personalment, però A veure, què et porta o no? No, o sigui, o sigui, la festa del món del futbol, evidentment, és algo que es fa i que, evidentment, ho has de limitar, però que es fa, o sigui, que molts jugadors ho fan i a la majoria de gent li agrada la festa. Jo, en especial, no sóc dels que m'agrada molt la festa, si et soc sincer. O sigui, no ho dic per tirar-me-les, quan he de sortir, surto, i si van els meus amics i guanyem, doncs surto. Però que no sóc dels que m'agrada la festa en especial i, I i a la universitat, els estudis, clar. sí, o sigui, en general, a vegades tinc doncs, altres coses a fer, et diria pel dia, o vull aprofitar el dia l'endemà, llavors no acostumo tampoc a sortir molt de festa, però bueno, puntualment, evidentment, si venen amics o si vegen a veure'm o amb els de l'equip, si val la pena, si toca, sí que sortim. Perquè creus que pesa més en un futbolista el talent o la preparació, estar concentrat, cuidar-se? A veure, o sigui, el talent és bàsic. Això que diuen de no, o sigui, si t'ho proposes i treballes molt arribaràs. No, o sigui, no és així perquè està molt bé, queda molt bé dir-ho, però no és així. O sigui, has de tenir un mínim de talent. Però l'altra cosa és que sense preparació i sense treball no arribes enlloc. O sigui, això és seguríssim. No arribes enlloc. Aleshores, al final és un mix, et diria. És un mix on pesen les dues, o sigui, no et diria ni que una pesa més que l'altra. Et diria que el treball pesa igual que el talent. I tu, mentre, clar, entenc que sent català i havent jugat al Barça, Sí. encara segueixes el Barça o intentes seguir-lo, mirar-lo? Molt, molt, molt. O sigui, Sí. soc culer, soc soci, tinc carnet jo del Sí. Barça. Votaràs o I, no? no, sí, a veure, hauré de votar, però si no, ara mateix no he caigut bé amb el meu pare, els dos som socis, els dos tenim un carnet cadascú i haurem de votar. A veure. Haureu de venir aquí per Sí, correr-lo. sí, sí. Hauré de veure. Mira qui tinc aquí. Que a veure si el veieu. Sí, mira. Oh, que Està bon. aquí. Sí. Que vol. Un caniche, no? Sí, és un caniche. Perquè vol atenció el tio. Com es diu? Ni idea. Però bueno. Aquí està el tio. Què? Qui hi ha aquí? Petitó, no? Sí. Aquest vol atenció, vol atenció. Vale, ja per acabar, Sí. tema Barça, l'any passat amb el canvi de Flick, o sigui, creus que el factor de la línia defensiva era tan important com es deia o no? Ostres, buah, això és una bona pregunta. O sigui, és un bon debat, et diria, entre gent en general que sap de futbol. No considero que sàpiga tampoc moltíssim. No, mai he volgut. No he tingut aquesta faceta d'entrenador, però jo et diria que és molt difícil. O sigui, jo et diria que o sigui, estic molt d'acord amb que és la seva metodologia i la seva mentalitat i m'encanta i els partits es fan molt més interessants, però és una realitat que quan estàs a cert nivell, com en aquest nivell, hi ha jugadors i hi ha equips molt bons. O sigui, tu et pilla un PSG i té el dia i es queda igual com defenguis o que ho facis molt bé de la línia, que un o dos te'n fotran perquè és el nivell que és. Llavors jo penso que s'ha de saber diferenciar els partits, és la meva opinió, quin partit toca o quin partit no toca. Perquè jo penso que a Champions és una mica arriscat fer-ho i s'està demostrant, o sigui, s'està demostrant perquè a vegades et foten 3 per partit i així és molt difícil guanyar títols grans, però que ojalà, jo sóc culer com t'he dit i ojalà funcioni i ojalà ho facin perfecte, però també sé com juguen els equips, sé com juga el PSG, el City, Arsenal, Liverpool, o sigui, són equips que juguen molt bé a futbol, són equips que estan més que preparats per aprofitar allò, perquè al final no és una debilitat, però o sigui, està ahí la cosa. I a part que és un avantatge i un inconvenient de Hansi Flick, no?
és tan inamovible la seva idea Sí, sí, que sí, és sí, el que sí. dius tu, per certs partits sí que pot anar molt bé, però per Exacte, altres partits potser necessites un control més de la pilota i després exacte, a l'hora de defensar-te replegar-te més al darrere exacte. i clar, Total, total, i total. potser Però aquest any... bueno, què li he de dir jo a Hansi Flick, saps? Si sabrà Clar, el clar. triple que jo. Sí, Però sí, sí, bueno, no, no. I potser aquest any ja li han pres les mesures al Barça i ja està costant una mica bueno, més. ja es nota, ja es nota. O sigui, al final jugues contra... És un exemple, però jugues contra el Rayo i és que et creen 6 Clar, ocasions de perill impressionants. Que clar, sí, sí, això ja has de reflexionar tu, perquè això t'ho pilla al Liverpool i et foten un 6-0. clar, clar, clar. Però Escolti, bueno, Oriol, t'hem preparat un qüestionari de 10 sí, preguntes vale, i ja està, per acabar, vale? perfecte. Quin objectiu personal et marcaries aquesta temporada, de cara a la següent? Millorar els teus números, amb gols, Sí, assistències i tal, o de l'equip a assolir l'ascens a segona? assolir l'ascens a segona. Vale. Quin ha estat el rival més complicat fins ara? Un equip o sigui, quin defensor, per exemple, podria estar més complicat per tu? Un defensor molt intens físicament o Sí, més tàctic i que et sàpiga llegir les idees? intens físicament, Vale. segur. Què diferencia més la primera federació? La igualtat entre els equips o l'exigència física que hem parlat? Igualtat entre els equips. Vale. Quin partit recordes amb més orgull? Un derbi que hagis tingut, per exemple, heu jugat contra l'Intercity o no? Aquesta temporada ja, sí. O sigui, fora d'evidentment el Barça, l'Intercity-Barça, et diria el Hércules Múrcia a casa, amb 20 i pico mil persones, 2-0, i vaig marcar i vaig fer assistència, o sigui, et diria aquest partit, amb diferència. Vale, perfecte. Vale. En què t'estàs treballant més ara tu mateix? Físicament, clar, entenc que per la lesió, o Sí, mentalment? físicament. Vale. Com prepares un partit important? Visualitzant jugades i situacions que puguis fer o desconnectant fins l'hora del partit? Desconnectant fins l'hora del partit. Vale. Quin rol tens al vestuari? O què et definiria més? El que anima i fa grup o el que lidera amb més exemple? Uf. Mm. És un mix, tio. O sigui, és un mix... La veritat, o sigui, et diria que és un mix. Mira, sóc el clar exemple que no sóc ni una persona ni l'altra. O sigui, tinc moments de lideratge i, i fotre un toque, però també tinc moments de bon rotllo, fer grup Mm, bueno, i animar la gent. vale. Què valores més d'un entrenador? La confiança que et dona o la Sí, disciplina i l'exigència? confiança, és bàsic. Si un entrenador et dona confiança, pots arribar on vulguis, si tens el mínim talent. Vale. Lamine Yamal o Mbappé? La mitja mal de llarg. Vale. I què prefereixes? Marcar un gol decisiu en victòria a l'últim minut, al 90, Sí? o marcar un hat-trick i guanyar per més de 3 gols? Buah, és una bona pregunta aquesta, és una bona... Et diria depèn del partit, però si no estàs parlant de ningú partit en especial, et diria marcar l'últim minut. Si Vale, estàs parlant d'algun partit especial, evidentment un hat-trick. vale. I l'última, Champions o Mundial? Mundial, la veritat, o sigui, 100%. Vale, vale, Com vale. a jugador m'agradaria dir-te Champions, però Mundial és el Mundial, tio, com a jugador. Vale, molt bé. Oriol Soldevila, moltes gràcies pel teu temps, per la teva dedicació. Esperem que et Sí, recuperis aviat. Ens has donat una lecció avui de futbol, però també sí, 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 de sí. persona i de personalitat. I Aviam si gràcies et veiem pel teu temps. per segona. Exacte. A veure, ojalà, ojalà. No, gràcies a vosaltres i res, que ja anem parlant. Estaré pendent Perfecte. a veure quan surti. Merci, Una Oriol. abraçada, cracs. Una Gràcies. Ciao. abraçada. Merci.